Brigada Provincial d'Informació? Sí. Vols que en coneguem unes coses més? Sisplau. Doncs vinga, en Jordi de Planell ens explica què és la Brigada Provincial d'Informació i també ens dona més detalls de com funciona. Endavant, Jordi. Bona nit, Cris, sí, perquè l'ombra d'aquesta brigada és força allargada, especialment a partir de l'any 1996, perquè va ser llavors quan el govern de José María Aznar va crear una unitat especial adherida a la brigada per investigar moviments socials. En teoria, sobre el paper, la Brigada Provincial d'Informació té una tasca primordial, que és recopilar informació d'interès per a la policia, bàsicament sobre dos grans temes, crim organitzat i terrorisme. Però el periodista David Fernández explica en el llibre Cròniques del CIS i altres retalls de la claveguera policial que precisament a partir de l'any 96 un grup d'agents d'aquesta brigada va començar a investigar també els moviments socials que consideraven radicals. I en posa alguns exemples, com ara el moviment Ocupa. El mateix any 1996, la Policia Nacional va desallotjar el cinema Princesa, que estava ocupat a Barcelona des de feia uns mesos per un grup de persones que denunciaven l'encariment de l'habitatge a la capital catalana. Tot plegat va suposar un desplegament policial molt important. Hi van participar més de 200 policies, les imatges van fer la volta al món i, de fet, 7 anys més tard, la justícia va acabar dictaminant que aquell assalt havia estat il·legal. Sigui com sigui, però, en el seu moment es va justificar amb informes que presumptament hauria redactat precisament la Brigada Provincial d'Informació. Aquesta mateixa unitat també va estar al darrere d'una altra actuació policial polèmica. En aquest cas va ser l'any 1999 a la Universitat Autònoma de Barcelona. Un grup d'estudiants es va congregar per protestar per la presència del president del govern espanyol, José María Aznar. La Policia Nacional va carregar contra els manifestants i va provocar una trentena de ferits. El govern espanyol, a través del Ministeri de l'Interior, aquella mateixa setmana va justificar l'actuació policial amb una sèrie d'informes que també hauria redactat la Brigada Provincial d'Informació, en què vinculaven 10 estudiants de l'Autònoma amb suposats moviments estudiantils radicals al País Basc especialment, com per exemple Jarrai, una vinculació, per cert, que mai es va acabar de demostrar. L'ombra de la brigada també es projecta sobre una altra actuació policial polèmica, unes altres càrregues policials. En aquest cas, a Barcelona, l'any 2001, 30.000 persones van manifestar-se contra una reunió del Banc Mundial a la capital catalana. La Policia Nacional va carregar al final de la marxa i va detenir 22 persones. Doncs bé, aquella mateixa setmana, una setantena d'entitats i de partits polítics van denunciar que la mateixa brigada provincial d'informació, diguem-ho bé, havia infiltrat agents entre els manifestants per tal de provocar incidents i poder justificar després aquesta xifra de detinguts. Més casos en què hi ha implicada aquesta brigada. Ens remuntem ara a un altre cas, en aquest cas de l'any 2002. Tres joves de Gràcia, de l'Assemblea de Joves de Gràcia, que van ser detinguts acusats de terrorisme perquè presumptament havien incendiat oficines de la Caixa. No només els acusaven de terrorisme. La Brigada Provincial d'Informació també creia que formaven part d'això que veiem aquí, de Levant, és a dir, l'escamot barceloní d'alliberament nacional. Finalment, no es va poder demostrar l'existència d'aquesta organització. Els joves van quedar absolts i, de fet, van denunciar maltractes per part de la policia mentre estaven sota custòdia policial. És un cas similar al que es va reproduir després l'any 2003 a Torà, un poble de la Segarra. En aquest cas es van detenir també tres joves, se'ls va acusar de terrorisme, presumptament per haver introduït artefactes incendiaris també en oficines bancàries, en una torre de telecomunicacions i a casa d'un regidor del PP a l'Anoia. Ells sí que van acabar condemnats, però no per terrorisme, sinó per delictes menors, a 2 anys de presó i també van denunciar tortures. Però, com en el cas anterior, aquestes denúncies ni tan sols van arribar a judici. A partir de l'any 2007 i de l'any 2008, els Mossos comencen a completar el desplegament arreu de Catalunya. Per tant, la Brigada Provincial d'Informació, que depenia de la Policia Nacional, aparentment perd poder, però la seva ombra es continua projectant, en aquest cas, en processos relacionats especialment amb el procés sobiranista. Situem-nos ara a l'any 2014. Dos agents de la Brigada Provincial d'Informació van extreure les dades d'una sèrie de jutges que havien signat un manifest a favor del dret a decidir. Eren, per tant, suposats jutges sobiranistes. No se sap com exactament aquestes dades van acabar en mans del diari La Razón, que va publicar un article a doble pàgina identificant aquests jutges amb noms i cognoms i fins i tot, en algun cas, amb les fotografies del DNI. Però no és l'única vinculació que ha tingut la brigada amb un cas relacionat amb el procés, perquè, segons el Digital, el Crític va participar directament en l'operatiu del referèndum de l'1 d'octubre.
Segons aquest digital, agents de la brigada es van encarregar de vigilar i de seguir alguns col·legis electorals, la gent que hi entrava, amb l'objectiu de poder subministrar informació a les unitats d'antiavalots perquè sabessin on dirigir-se en cada moment. I tenim encara un cas més recent, que és d'aquest mateix estiu del 2018. El cas del fotoperiodista Jordi Borràs, que va denunciar que un inspector de la Brigada Provincial d'Informació l'havia agredit a plena llum del dia, en ple centre de Barcelona, al crit de Viva Franco. Com es pot veure en aquesta fotografia, Borràs va acabar amb el nas trencat. Tot això són exemples clars, Cris, d'aquestes polèmiques actuacions de la Brigada Provincial d'Informació, però és que, a més, l'any 2016, la Directa va destapar que alguns agents d'aquesta brigada havien intentat captar infiltrats en casals anarquistes, oferint-los bàsicament dues coses: diners en metàl·lic i un tracte preferent de la Fiscalia. Gràcies, Jordi de Planell. Fins la propera. Quico Sallés, com ho veus, tot això que ens ha explicat el Jordi de Planell? Hi ha una policia política?